un derbi o un rival directe i un equip que venia en clave positiva i que realment doncs ho ha demostrat, no? Ha fet un gran partit i ja esperàvem, no? Un rival fort com ha sigut. Avui hem jugat bé, ha sigut un bon partit, però clar, evidentment hem jugat contra un gran equip també, que és la Roca, que porta molt temps a la categoria, hòstia, i que és maco, i el fet de competir contra elles, doncs, per nosaltres ja és un gran què, no? Elogis mutus entre els tècnics de Felmar Balomano La Roca i CAC 7 Balomano Granollers B en acabar el derbi de nit al Palau d'Esports de Granollers. Un derbi que acabaria decantant-se com ja va passar la primera volta del cantó de les Roqueroles, que es van imposar per 30-33. Un partit intens, que tot i que va tenir en el conjunt de Dani Lara a l'equip que va marcar la pauta al marcador, mai va acabar de trencar-se i va resoldre's gairebé en el darrer minut. Les granollerines mai van renunciar a res i en els darrers 5 minuts van estar a punt de capgirar l'avantatge de la Roca. El problema són els 10 últims minuts, no? De com afrontar aquests minuts. Tot el que hagi passat durant el partit és irrelevant, no? Jo crec que Granollers s'ha presentat als últims 10 minuts amb totes les opcions i aquí era on havies de tindre més cap. Ha sigut molt complicat, hem anat, com tu has dit, sempre guanyant d'un empat, guanyant d'un empat. Però bueno, al final ho hem tret i felicitar-les a elles pel partit i contentes cap a casa. Els 60 minuts de joc van estar marcats per la màxima igualtat. Tot i això, ja des del xiulet inicial, el Felmar Balomano La Roca va prendre la iniciativa al marcador amb lleugeres avantatges que no van arribar mai a ser superiors als 4 gols. El CAC 7 Balomano Granollers B va haver d'anar a remolc durant tot el partit i només el 20 de la primera va aconseguir posar-se per davant el marcador. La Roqueroles Pro van reaccionar sempre a temps per evitar que les de Xavi Pérez trenquessin la dinàmica de partit. El fet d'aconseguir empatar i no tenir mai la pilota per poder-se posar davant sempre ens ha marcat una mica. Però per allò de més, content amb l'entrega, amb les ganes, l'il·lusió. Al final són petites coses que surten en un partit. És un equip molt jove que sempre, puguis o no, penalitza en petites coses aquesta joventut, però en dona d'altres, com ha passat al final, que hem remuntat quasi 5 gols. Un partit bastant igualat. Portem dues setmanes jugant dimecres i dissabte i la càrrega, vulguis o no, es nota, estem més lentes, més pesades, però tot i així hem sabut aguantar el partit i al final dues pilotes han marxat i no hem pogut fer res, s'ha acabat el partit abans. La segona meitat va seguir el guió de la primera, amb un Felmar Balomano La Roca contemporitzant el ritme de partit i un CAC 7 Balomano Granollers B buscant la contra per limar les diferències i capgirar el marcador. I de fet a punt van estar d'aconseguir-ho, just entrat al darrer minut de partit. Amb el 30-31 i després d'un temps mort, Berta Corbacho trencaria la defensa granollerina per fer pujar el 30-32. La següent jugada, la portera Roquerola aturaria uns 7 metres, que acabarien a la postre per tancar les opcions de les de Xavi Pérez en el partit. Després del derbi toca pensar en les dues darreres jornades de Lliga, on tots dos es juguen la permanència a plata una temporada més. Evidentment, el resultat del derbi deixa en una posició molt més còmoda el Felmar Balomano La Roca, que amb 16 punts en tindria prou amb un punt dels 4 possibles per segellar la permanència. La propera jornada, les de Dani Lara rebran a casa el Castelló i tancaran la temporada a la pista del Mislata. Encara hi ha 4 punts per disputar i ens hem de centrar en nosaltres i la tasca. És molt diferent acabar una temporada en positiu, quedant-te en la categoria per mèrits, perquè has fet més punts i molt més punts que l'any passat, i diguéssim, per poder afrontar l'any vinent amb unes garanties diferents de dir, bueno, no són l'últim equip o l'any passat que van tindre que patir fins a l'última jornada. El CAC 7 Balomano Granollers B es troba, després de la derrota, en una situació delicada, tot i que amb la permanència encara a les seves mans. La clau serà el partit d'aquest cap de setmana a la pista de la Lleidatana, primer equip en zona de descens i empatades amb les de Xavi Pérez. De guanyar el CAC 7 Balomano Granollers B, ho tindria a l'abast de la mà i podria afrontar l'últim partit de Lliga a casa amb el Puig i Balear, amb la possibilitat de salvar-se tot i perdre. Tot si la Lleidatana punxa a la pista del tercer, al Castelldefels. Encara depenem de nosaltres, si guanyem els dos partits, evidentment que ens salvem i res, hem de seguir treballant, ara que descansin demà tranquil·lament i el divendres ja prepararem el partit a Lleida i anar a Lleida a morir una altra vegada. Ens queden encara dues jornades i esperem que Lleida tingui un mal dia i nosaltres tinguem el bon dia i ens emportem els dos punts i esperem que l'última jornada el Puig d'en Vall no es jugui res, que si aquesta setmana guanya ja es classifica per les fases, o sigui que vinguin més tranquil·les i llavors puguem puntuar nosaltres.
Tot continua obert tant per unes com per les altres, tot i que és el Felmar Balomano La Roca qui té la seva continuïtat a plata una mica més encarada.